La plaça Sant Sebastià de Mollà es va convertir en l'epicentre de les protestes a la capital del Moianès contra la sentència del Tribunal Suprem. Unes 600 persones van mostrar el seu suport als líders polítics independentistes condemnats per l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. Davant les portes del consistori, el seu alcalde va assegurar que la sentència apela a tots els ciutadans, no només als independentistes. És que això és l'inici de la derrota de l'estat demofòbic, d'aquest estat espanyol que no són els espanyols, que és la maquinària franquista que encara perviu a les estructures d'aquest estat. Pensen que encara poden fer servir la violència, la porra i la mentida per acollonir-nos, per amagar-nos i per rendir-nos. I això és l'únic que no farem. Penseu que aquesta sentència ens interpel·la a totes i a tots, no només als independentistes. Durant l'acte també es va llegir el manifest de l'ANC i es va fer una crida a la mobilització. La sentència del tribunal no condemna només a unes persones concretes, sinó que ens condemna a totes nosaltres i el dret a decidir sobre les nostres vides i sobre el futur del nostre poble. Per això és imprescindible que en les properes hores i els dies abordem el nostre granet de sorra, perquè ni la por que ens volen inculcar, ni el dolor ni la ràbia siguin un fre als nostres anhels de llibertat. Per reivindicar el dret a vot, presó per manifestar-se pacíficament, presó per exercir la llibertat d'expressió. En definitiva, presó per exercir els drets i les llibertats que ara han condemnat amb aquesta sentència, que és un càstig a persones innocents. L'ANC de Mollà també va animar a tots els assistents a participar aquest dimecres a la marxa que tindrà lloc de Berga fins a Manresa. Finalment, la manifestació a la plaça Sant Sebastià de Mollà també va concloure amb el cant dels segadors per part del més de mig miler de persones allà concentrades.